Activitat 3. De tots els desitjos que has escrit, que ja has posat temps al costat, ja saps quan es poden complir si tot va molt bé, n'esculls 4, només 4, per aquest any, en aquest cas el 2019. N'esculls 4, és a dir, l'Aladino ara et diu que només te'n pot concedir 4 per aquest any. Doncs esculls aquests 4. Pot ser que et costi decidir, no importa, ho has de fer. No en podem posar molts més, bueno, és a dir, n'hem escrit moltíssims, ja hem dit que en podíem tenir molts, però el focus s'ha de centralitzar en poquets, perquè allà on nosaltres posem focus, posem energia, allò creix a la nostra vida. Llavors no ens podem dispersar en molts. Això no vol dir que no es puguin complir els altres. L'única cosa que significa que principalment aquest any ens marcarem aquests 4 objectius i ens centrarem en aconseguir, conquerir, assolir aquests objectius. I tranquils, que de rebot segurament estarem assolint d'altres i també en podem assolir d'altres. Sí, però l'energia anirà destinada principalment a aquests 4, perquè la nostra ment, quan li diem on ha d'anar, nosaltres ens transformem en amos de la nostra ment comença a treballar a favor nostre. Si no ho fem d'aquesta manera és la ment que nosaltres anem a darrere de la nostra ment. I llavors què passa? Que ens apareixen pensaments negatius durant el dia, tenim baixades d'estat d'ànim, totes les persones en tenim, però quan tenim uns objectius clars, sabem quin és el nostre propòsit, és molt més fàcil que, 1, aconseguim l'objectiu, que per si sol ja està, és una labor fantàstica fer aquest exercici, sabem que possiblement aconseguirem els objectius. 2, la transformació que hi ha amb nosaltres com a persona en el camí a aconseguir aquest objectiu, és a dir, jo em poso, com vaig fer l'any passat, objectiu, córrer una marató. Què va passar? Vaig córrer una marató. Objectiu aconseguit. Era algo que havia pensat des de feia molts anys que m'agradaria fer. 2, la transformació que hi ha com a persona en recórrer el camí cap a l'objectiu. És a dir, durant l'any 2018 vaig sortir a córrer una mitjana com a mínim de 5 dies a la setmana. Vaig aprendre, tot i que ja vaig estudiar INEF quan era jove, però vaig recordar i reaprendre cosetes sobre entrenament, cosetes sobre alimentació, vaig aprendre a enfocar la meva ment, vaig aprendre a estar en hores corrent com a gestionar els pensaments negatius i redirigir-los cap a l'objectiu per crear un bon estat, per poder sentir-me d'una manera i per tant fer les accions que em portaran al resultat desitjat. O sigui que hi ha una transformació personal al recórrer el camí cap als objectius. Per tant, aquesta transformació per si sola ja valdria la pena, encara que no assolim l'objectiu. És a dir, podria arribar el dia de la marató i que no l'acabés. Però tot el recorregut que he fet m'ha transformat com a persona. M'he primat 7 quilos, em sento millor físicament, etc. I he conegut molts llocs al voltant d'on visc al sortir a córrer, i inclús llocs que he anat a fer curses més petites. He conegut d'altres pobles, d'altres entorns, o sigui que el camí cap a l'objectiu és transformador. I un dels grans beneficis és que el funcionament de la nostra ment s'aclara. Quan estem deprimits, o quan estem nostàlgics, o quan estem en pors, o quan estem neguitosos, és perquè no sabem on anem. Si tenim un propòsit principal a la nostra vida, quan ens llevem ja sabem el que és important per nosaltres i el que hem de fer. Llavors, això ens dona molta força a nivell mental i de rebot a nivell emocional i de rebot en les nostres accions, i ens està acostant a obtenir els resultats. Per tant, escull els 4 desitjos que sentis de veritat, els 4 objectius que sentis de veritat, i aquest any t'enfocaràs en aquests 4. Molt bé, activitat 3 acabada. Ara bé, un petit apunt. Aquests 4 objectius te'ls anotes per escrit, en un lloc que només vegis tu, i cada matí et llegeixes aquests objectius. És una manera d'anar enfocant la nostra ment, de crear un estat intern ideal i una manera de mantenir-nos enfocats i saber quines accions hem de fer, i probablement la manera que aconseguirem aquests objectius, a part de tot el que significa o tot el que ens aportarà amb la transformació personal que viurem
a fer el camí cap a aquests objectius.